situa al MACBA s'omple cada tarda de patinadors. Sembla que desconeixen la llei que regula el seu ús a les places públiques, que poden arribar a multar fins als 1.500 euros. Veurem què pensen els patinadors sobre l'ordenança i què pensen els vianants sobre l'ús tan fluid de patinadors a la plaça. Exageración por parte de personas que solo se quieren divertir sin hacer daño a nadie y que se crean la imagen esa de que solo lo único que hacemos es destrozar mobiliario y eso no es, solo somos personas que se quieren divertir y me parece muy exagerado pagar tanto dinero. De 150 a 1.500 euros. ¿Qué te parece a ti que hagan esta regulación? No lo sé, como tampoco ponen nada para poder patinar, pues acompañarlas, cuando viene la policía salimos corriendo. Aquestes són les principals queixes dels skaters davant la normativa que regula la seva pràctica. Volen espais habilitats per dur a terme el seu esport i consideren massa elevades les multes a les que es veuen sotmesos. A l'altra banda del conflicte trobem els vianants, que coincideixen en dir que la convivència amb els patinadors no és sempre fàcil. Home, aviam, una mica amb tant sí que has d'anar, perquè a vegades te passa un esquí d'aquest, fa de bum, que te pot fer mal. Has d'anar a esquivar-nos una mica. A mi em sembla que hauria d'estar una mica controlat, això. A la plaça dels Àngels, a més del MACBA, hi trobem una escola on els nens petits han de compartir espai amb els skaters a l'acabar les classes, i restaurants que pateixen constantment les conseqüències dels patinadors a la plaça. Bueno, cara al restaurante, la verdad es que es bastante agotador porque vienen pidiendo hielo, lavabo, bebidas, estancados por tres, los tenemos aquí al lado. La verdad que van con bastante poco cuidado, de hecho, bueno, a mi madre la han atropellado. Penso que si no volen que patinem pel carrer, per aquesta raó, habilitin algun lloc on puguem anar legalment. La ordenança ha regulat la pràctica de l'skate, tot i que els patinadors segueixen omplint diversos espais públics a diari com la mateixa plaça dels Àngels o la plaça Universitat. Sembla que les quantioses multes i la presència policial almenys 2 cops per dia a les places no ha dissuadit a la gran majoria de patinadors.